L'any 1558 la família Corbera vivia en un castell renaixentista, conegut com el Castell Nou de Llinars del Vallès. Nou perquè abans havien viscut al Castell Vell, que va ser destruït per un terratrèmol. Els senyors havien alliberat el poble del domini musulmà i a canvi van demanar als pagesos la col·laboració per edificar aquesta residència. De fet, els senyors havien dit, els matem a tots com a traïdors o què fem? I l'emperador havia dit, no els matem, però ja que havien estat esclaus sota el domini musulmà, que a partir d'ara siguin esclaus sota el vostre domini senyorial. Això justificaria d'alguna manera, des del punt de vista d'aquesta invenció històrica, esclar, les servituds dels pagesos respecte del seu ser. Podem veure que l'aspecte arquitectònic d'aquest castell té un aspecte defensiu. Com ha canviat? Perquè tinc entès que hi havia hagut 4 torroelles, oi? 4 torrelles a dalt, als angles de dalt, i sembla que també a baix. I també a baix. Ara no existeixen, segurament van ser retirades, demolides al segle XIX, em fa l'efecte. I per què al segle XIX? Home, perquè ja no tenia massa sentit. La funció defensiva ja no era tant del senyor del lloc, ja era més feina de tasca, diguéssim, dels exèrcits de l'Estat. L'estil d'aquest castell és purament renaixentista i xoca una mica amb l'estil de les construccions d'aleshores, que eren més aviat gòtiques, oi? Anava una mica avançat, potser, l'arquitecte d'aquest castell, que per cert no se sap. Em fa l'efecte que no se sap qui és. Ara, el castell per mi indica que la família que hi vivia era bastant cosmopolita, que viatjava, que coneixia món i que potser va voler una residència forta, que a més donés un aspecte de solidesa com té aquesta, però al mateix temps que tingués elements decoratius que recorden el Renaixement, ja. I de la família Corbera passant pel marquès de Hierve a la família Fontanals. Fa més de 130 anys que aquest edifici forma part del seu llegat i ja se sap, en cases grans, milions d'històries, en especial durant la Guerra Civil. A la retirada de l'Exèrcit Roig van posar un camió de trilita al pont per evitar que els perseguissin i va haver-hi una explosió molt important aquí a Llinars, que es van destruir moltes cases i molta gent es va quedar sense casa i molts van venir a viure aquí. I ara estem situades a la part principal de la casa, amb aquestes vistes del pati interior, però no sé quina seria la part més emblemàtica del castell. La part emblemàtica interna és el saló. Té unes pintures del segle XVI. A Catalunya no hi ha pràcticament res que no sigui religiós. I ho podem anar a veure. I aquí tenim els mesos de l'any. Sí, és un dels mesos hi ha una representació de l'activitat que es feia en el camp, a la zona d'aquí. Hi ha el signe del zodíac corresponent i hi ha escrit en català els mesos de l'any. Aquestes pintures van ser descobertes accidentalment fa 65 anys. Tot plegat està declarat bé cultural d'interès nacional. D'aquesta manera, el castell deixa les portes obertes als interessats i també a actes culturals.